Jo tinc molt el convenciment que necessitem repensar, que necessitem innovar, enriquir. És a dir, que estem en un moment en el que un procés molt convencional, no? D'un partit polític que fa un programa allò molt reconeixible i molt a partir del que aquell mateix partit polític ha dit en el passat, jo amb aquest rol no m'hi sento gens a gust. És a dir, si alguna aportació m'agradaria fer és això, és que hi hagi tot un conjunt de propostes molt innovades, molt enriquides, algunes molt noves, molt emergents, encara que no tinguin a veure amb la tradició amb la que hem estat treballant. És igual, sempre i qual siguin allò, propostes que hagin estat parlades, validades, amb la que la gent amb la que esteu en els diferents temes us sentiu còmodes, etc. I per tant la manera de fer-ho és d'entrada tenir un espai com aquest. Avui, quan una mica construïm aquest diàleg de joves i polítiques de joventut com a punt de partida, hi ha segurament 3 o 4 temes que fins ara han anat construint la posició que hem tingut des del nostre grup municipal en relació a polítiques de joventut. I els dic allò sense cap mena d'ordre, però d'una banda tot el que té a veure amb el discurs de l'emancipació juvenil, i per tant les polítiques més vinculades a ocupació i habitatge. I aquí, tant en ocupació com en habitatge, hi ha tota una trajectòria de fer per part de l'Ajuntament de Barcelona i per part d'entitats a Barcelona que sí que m'agradaria contrastar amb vosaltres. O sigui, doncs en habitatge, què en penseu sobre l'aposta que ha fet Barcelona dels 10 HJ o el que en el seu moment va ser el Servei d'Habitatge Jove i que avui s'ha incorporat a les oficines d'habitatge dels districtes, diguem-ne, no? O qualsevol altre tema vinculat a les dificultats o a les propostes que pot haver-hi en relació a joves i política d'habitatge, o en temes d'ocupació. D'entrada, tot el diagnòstic que tenim en relació a les dificultats d'inserció laboral de la gent jove, a la precarietat amb què es produeix moltes vegades aquesta inserció laboral i els elements de suport que podem tenir a la ciutat, a l'Ajuntament o fora de l'Ajuntament, de tal manera que la inserció laboral dels joves sigui menys fràgil, menys precària i amb molta més qualitat i amb molta més estabilitat. Que en definitiva, per tant, si el resultat és que avui existeixen uns itineraris d'emancipació juvenil complicats, precaris, lents i que moltes vegades posen en qüestió projectes de vida de la gent jove, quins instruments podem anar construint perquè progressivament anem donant la volta a això i per tant puguem anar acostant-nos a l'objectiu de que la gent jove a Barcelona pugui anar construint uns itineraris vitals i d'emancipació amb suficients palanques d'autonomia personal com per tirar-nos endavant amb qualitat.